ja se la podem fer. Guanya fer-se mecànic, se podeu a fer els bitllets. És que volem ser jo no. Vegérem que n'hi havia un grup de professors que estava treballant de forma diferent i que se dedicava a crear música en classe i pensaren que, bueno, pues si estem fent això en classe, per què no donar-lo a conèixer? I així no vas començar la idea de la trobada. Vale. On tenien un dia València, Villalonga, Castelló, Oviedo, l'Hospitalet i Benicassi i Barcelona. Ja està, Vale. està clar, estan tots. perfecte. Vale? I així és com començarem a treballar. Està molt bé la moguda aquesta, però per què no compartir-ho i fer la cosa un poc més gran? No? Dir, bé, la gent de Catalunya que se mira a València i un altre any anem a Catalunya i decidirem emprendre i continuar un altre any fins al 6è any, que és aquest. No fent-se la idea d'això. Ens veiem tots allà a la porta, deixarem els trastos i en els 20 minuts que esperem les claus de les habitacions estem assajant nosaltres un momentet i després ja cap a dalt. Milà, l'habitació de quant temps? Ho sabem. A la trobada jo m'he sorprès de moltíssima gent que m'ha dit això no té res que veure en la música conforme jo em pensava que era. Moltes vegades estan orientat l'educació cap a fer notes, i si uno no fa moltes notes no pot ser música. Cada un té la seva forma de poder expressar la música i de fer-la arribar als demés. No se pot tallar perquè no toque com no sé qui o d'aquesta forma, perquè si no estàs frustrant a molts músics per no assemblar-se a un model de música determinat, en la qual prima molt el virtuosisme instrumental i no la musicalitat de l'intèrpret. Què més? Ara, Elies Martí Ferreres de Menorca. Martí Ferreres. Menorca. Què més? El Joan Ramis i Ramis de Menorca també. Joan Ramis. Vale, què més? I Elies Marc Ferrer de Formentera. Com? Marc Ferrer. Marc Ferrer de Formentera. I ja està? I ja està. I ja està? Sí. Pues ara es col·loquem a tots. Primer aixina, i esto a continuació. Tots a continuació. Vale? I les xiques totes davant i els xistos darrere. On tinha iniciativa, vale? Pues on tinha iniciativa aniríeu a continuació de Gandia a Carcaixent. Gandia a Carcaixent Sou dos instituts on Gandia. N'hi ha dos, sí. Vale, pues a mi no m'heu dit dos. Com se digueu? No. I és parearques. Jo penso que la música no pot néixer i morir dins de les quatre parets de l'aula. La música ha d'eixir fora, perquè la música se fa per a que després la gent la pugui escoltar i la pugui gaudir. L'ensenyament jo penso que ha d'eixir sempre de l'aula, qualsevol tipus d'ensenyament, però si parlem de les arts, encara molt més. La música el que fa és el paper sensibilitzador, el paper del treball, de l'expressió de les emocions, de l'expressió dels sentiments. Entonces penso que un paper molt important perquè un paper de contrapès. Maestro.
Les xiques, una passada. Els xics, va ser que no, Bueno, tant de tio valent i no hi ha manera. Bueno, anem a fer un experiment. Conforme esteu, les xiques darrere i els xics davant. Sí. És un experiment. Sí, per favor, deixeu-me experimentar un poquet. Xics davant. Xiques darrere. La música el que fa és justament contrarrestar. Davant d'aquest món tan tècnic, tan tecnològic, d'aquest món tan competitiu, un treball de compartir, un treball de no competir, sinó d'anar tots junts. Si toca fer piano, se fan piano, si toca fer forts, se fan forts, però jo estic respectant a l'altre, i si en un moment donat l'altre té el protagonisme, li deixa tindre el protagonisme. Amb la música el que fem és compartir, no competir, perquè si competim, al públic segurament no li agradarà el resultat. Es pensa que és un paper de contrast i que fa falta. Bueno, hem aconseguit l'experiment i es queda de moment així. Xics davant, xiques darrere. Molt bé, un aplaudiment als xics, que són els campions. Molt bé. La meitat i la meitat a cada banda i quan tu digues 5 punts, ara vaig a fer-los cantar. Avui se concentren un poquetet i després ja... Molt bé. Ale, ens comencem en la lluna mediterrània. Tot el món alçat, per favor. Tot el món. Vale? Qualsevol orquestra professional necessita una setmana, assagen durant la setmana i el divendres o el dissabte fan el concert. Resulta que tenim un grup d'alumnes que són absolutament amateurs i en 2 assajos, una vesprada i en unes condicions molt especials i en un mini assaig general munten un concert sencer. Jo penso que el fonamental és disfrutar. Després el resultat musical realment m'interessa menys. De fet, per a la trobada no fem cap selecció, tot el món participa, té igual el nivell que tinga i és una de les coses que tenim clares que no volem canviar. A on s'arriba? Doncs bueno, realment no és tan important perquè el que interessa és l'experiència que ells tenen. Vale. Va, un comentari molt ràpid perquè només queden 50 minuts i encara n'hi ha molta feina per fer. La banda hem de tocar sempre molt més piano, molt més piano perquè si no ja vegeu que no se senten. Vale. Ara sí, bon dia a tots! Ens n'anem cap al riu Vermell a Mallorca! Entre mig de les bandes estareu tota la gent, com una mena de carnaval. Arribarem fins a cada una de les places i anirem a veure les actuacions. La primera és la nostra, és la primera de totes.